L'essència de la dansa i el circ tornarà a inundar del Tebre. Del 8 al 21 de juliol, el Festival del Tebre Dansa oferirà 48 espectacles de 26 companyies d'arreu del món, així com tallers per a professionals i per a un públic amateur. Algunes de les activitats claus tornaran a ser la nit solidària del circ el dijous 11 i el circuit del Tebre Atracció Natural el dissabte 12. Com a plats forts del programa estan els espectacles del circ Vaivén Circo, la bailaora Rocío Molina, la parella grega moçambiquesa de dansa Linda Capetanea i Edilbaldo Ernesto, o la companyia del circ La Contrabande. La qualitat i la innovació tornaran a ser els puntals forts del festival, que enguany compleix 15 anys. Los xiquets ens fa una mica adult, estem passant per l'adolescència. I això, bueno, comporten que canvis estan arribant, canvis vindran, passarem pàgina, suposo, i espero que en tot això pues, poguéssim créixer d'alguna altra manera, sempre escoltant les noves necessitats que tenen les arts escèniques. L'atracció que tenim aquí no només és veure, no és un camí final, no és veure només l'espectacle i prendre la classe i punt, sinó que gent que estan treballant en companyies professionals també venen aquí perquè saben que aquí no parem de tindre una curiositat innata. El Festival del Tebre Dansa ha rebut diferents reconeixements nacionals i internacionals. Actualment és l'únic esdeveniment de tot l'estat espanyol que està entre els 24 candidats als Premis Europeus EFE 2019-2020. No és res improvisat, no? Quan a un festival només del tot el territori espanyol és del Tebre Dansa, d'estos 24, només del territori espanyol està del Tebre Dansa, que està aquí a del Tebre, que naix des d'aquí en esta il·lusió i que possiblement, poguéssim optar a aquest premi de qualitat al setembre, doncs això ens ha d'omplir de joia a tothom. Aquesta edició és la primera que s'ha habilitat abonaments que estaran a la venda fins el 7 de juliol per un preu de 50 euros i donarà accés als espectacles que es facin a la carpa del Tebre Dansa. Les entrades es mantenen a un preu reduït de 5 euros per persona i ja hi ha espectacles on les entrades estan a punt d'exaurir-se.